coses que tingueu coses a dir sobre allò que veiem, participeu, interrompiu, alceu la mà, i, mira, cap problema, tot el contrari. Tot el contrari, de fet, sempre quan parlàvem bolets de la manita, devia d'haver-nos parlat per sempre. Ferran, que és un expert en bolets i demés, vol dir que... Sí, com sigui. Tenim de jardineria, està Manolo aquí, el jardiner, i també hi ha coses, i per vosaltres, rubioles, entusiastes, per tant, cap problema. No ha de ser, no té per què. És una cosa unidireccional. Això no és una classe en el sentit d'aixe del professor que sap, no? Sí, és una cosa el més horitzontal possible. Estem en la plaça de Gabriel Miró, placeta de Correus, antigament plaça d'Isabel II, més darrere plaça de les Barques, perquè la mar arribava aquí. I aquí estaven les barques. Les barques arribaven aquí, aquí a la mar. És quan se desmunta la muralla que tancava Alacant, per dir-ho així, quan en Mestre del Monte està en el carrer, carrer Sant Ferran, per exemple, que fa el que serà l'esplanada, serà tot això. I li guanyem terreny a la mar. I ara ja les barques no arriben aquí, arriben més allà. Però això era la plaça de les Barques, que en un moment també se guardava la sal, era un producte estratègic importantíssim, amb aquell edifici, que després serà una presó, serà correu, ha passat per diferents usos. És una plaça, diguem, important en la història d'Alacant, i en la història d'aquest Alacant, que estava envoltat de muralles i de portes d'accés a esta banda d'aquí, a les Barques, continuant a l'antic port d'Alacant, el Baver, o al barri de Sant Francesc, el carrer Sant Francisco, o a l'Horta, o tenia portes, muralles, quan això se desmunta, amb aquest material que es fa? Se li guanya terreny a la mar. Bon? Plaça de Gabriel Miró, un escriptor importantíssim, d'Alacant, de Benalúa pràcticament, amb llibres que val la pena llegir pel barroquisme, per la manera bonica que té d'escriure, i en la que se va fer esta plaça que té un cert sabor romàntic, pel tipus d'arbres, per esta font ahí enmig, per l'aiguadora, una escultura de Banyuls, el mateix que va fer la plaça dels Cavalls, la escultura que hi ha en la plaça de los Luceros, l'aiguadora, i d'arbres, alguns francament imponents. I diu, estos picos, estos d'ahí, són extraordinàriament grans, ja els veieu. Són arbres, en general, selvàtics, de la Índia, de Malàisia, d'Austràlia, de la part selvàtica d'Austràlia, com que viuen en la selva plou moltíssim, els sals minerals se'n van. I els arbres, resulta que per aconseguir les sals necessàries, han de tindre el sistema radicular en horitzontal. Quan cau una fulla i es descompon, el problema està en que les sals que albergava, la pluja se les emporta. Què fan les arrels? Ràpidament la capten. Per tant, són arbres que no tenen una profunditat radicular. Les arrels no són profundes, sinó que són estampades, i veureu com estan. I és més, l'arbre és tan descomunal i està subjecte d'una manera tan precària que el que fa és emetre també prolongacions. Mireu com candelabro, mireu com està baixant. Per aguantar-se i que el conjunt tinga dificultats per a bascular. Per tant, a voltes els arbres, en la forma, indiquen quina és la seva procedència o els problemes als que s'enfrontaven
i com estan resolts. Els ficus que tenim aquí, però que tinc entès, no sóc expert en ficus, i això Manolo a lo millor si ho podria aclarir, n'hi ha de elàstica, rubiginosa, macrofila. Què volen dir? Macrofila, pues que té la fulla gran. Elàstica, que fa una goma. Una goma, que és el cautxú, uno dels cautxú. El cautxú tradicional s'extrau d'un arbre de les selves de Brasil, la hevea, que se li fa una incisió a el tronc i comença a caure i és un làtex. S'arreplega, escalfa i es fa una goma. Una goma. També es va descobrir que alguns dels ficus produeixen làtex que fa goma. I durant la meitat del segle XX, però del segle XIX, 1850, hasta 1930, es van estar buscant moltíssim arbres que produïren gomes. Moltes gomes. Una, el cautxú. Va ser gent riquíssima, perquè se necessitava, entre altres coses, per als vehicles de tracció, per a fer la cobertura de les rodes. Perquè una goma sempre permet que aquesta elasticitat de la goma permet que el cotxe, el vehicle, la bicicleta, el que siga, no vagi recollint cada pedreta perquè ho absorbís la goma. El problema era que aquesta goma, aquest cautxú inicial, quan feia molt de fred, i part d'aquestes rodes anaven a països freds, quan feia molt de fred, la goma, el cautxú, se feia rígid i es trencava. I quan feia molta calor, s'enganxava en el que és en terra. Se feia una goma, se desfeia, pla. Tenien un problema tremendo. Sabien que el material era excel·lent, però el marge de temperatura, de temperatures era reduït. Coses curioses que passen. El que es diu una serendípia, una xiripa, una casualitat. Una persona, tal Gautier, que estava treballant amb cautxo, es va deixar una bola de cautxo al costat de la estufa de ferro que tenia en el saló. I casualment, per allà hi havia sofre, azufre, per allà damunt. Se'n va anar a dormir, el dia següent, quan se desperta, veu, dic, quin desastre, el cautxo s'ha desfet, s'ha mesclat amb el sofre, l'agarra, però dic, encara està flexible. Vaig a fer les proves de la temperatura. Ho poso a baixa temperatura i seguia flexible. Eleva la temperatura, seguia flexible. I de repente se troba en un material nou que li diem ara cautxo vulcanitzat. Va muntar una empresa en base a aquesta sort, la sort sense que hi hagi una ment oberta a interpretar, no serveix per a res. Va muntar la grandíssima empresa que es diu ara Gautier, que després altres ho van copiar i serà el Firestone i tot això, que són els descautxos vulcanitzats. A partir de què? D'una goma d'un arbre com este. Altres arbres han fet altres gomes importantíssimes, una, la del xicle, una altra goma, en este cas, mascable. Fàcil d'acceptar edulcorants i colorants, i tenim els xicles, que inicialment, alerta, aquest xicle, que provenia d'un arbre de Mèxic, com que al mastegar estimules les glàndules salivals, i això millora el conjunt de la cavitat bucal, era una goma que usaven les prostitutes, únicament les prostitutes, en Mèxic. Tenien aquesta goma perquè la relació amb clients, pues, clar, era possible que la boca se deteriorara i estaven mastegant. I una cosa típica per saber que una dona era prostituta era que la veuries probablement mastegant xicle. El fill d'una d'aquestes prostitutes en Mèxic,
postcolonial, quan ja s'independitza, és un individu que fa carrera dins l'exèrcit i arriba a ser general i dictador en Mèxic, que és el general Santa Anna. Si hem vist la pel·lícula de l'Àlamo, és el general ese que en un moment donat els texans de Texas volen independitzar-se i ell munta tot l'exèrcit per a evitar la independència i després l'anexió, que seria als Estats Units, una història, El general Santa Anna era fill de prostituta i estava també habituat a veure això del xic. Després de perdre la guerra contra Texas, acaba exiliant-se a Nova York. I porto amb ell, com a cosa normal, això que ens a casa menjaven, que era el xic. Això ho veu un empresari, un emprenedor de l'època, de Nova York, i diu, xei, si li posem un saboritzant a maduixa, a fresa i algo edulcorant, ho llancen al mercat i té un èxit tremendo. I la gent s'habitua a menjar el xicle. I ara l'American Way of Life, el modo de vida americà, és pràcticament veure una persona mastegant allò que mastegaven les prostitutes de Mèxic. El xicle. I quines coses? Les coses no són, les coses les fem, les coses tenen història, les coses evolucionen. També. I una tercera goma importantíssima en la història de la civilització occidental moderna ha sigut la gutapercha. Una altra goma, el mossonarà poc, però és en la que es feia, per exemple, les pilotes de golf. Pilotes de golf, de gutapercha. Els empastes, havia una goma, una època, que eren de gutapercha. I direm, home, això no influís tant, el golf. Però sí, tenia una altra propietat, que és que resistia molt bé en estar submergida en aigua salada. I direm, bueno, i això quina importància té? Quan es van fer els primers cables transoceànics per a transmetre senyals telegràfiques o telefòniques que anaven per baix de l'oceà per a connectar Europa i Amèrica, el gravíssim problema era com fer que això cobre aquest metal que estava per allà baix no fos afectat negativament per l'aigua salada. I les grans pressions van descobrir que la gutapercha podia recobrir aquests cables de milers de quilòmetres i no s'alterava el que era el conductor, el transmissor de les senyals. I gràcies a aquesta goma, aquesta gutapercha, es va poder connectar per primera volta Europa i els Estats Units, per les primeres hores, perquè els cables estaven recoberts de goma. Goma com les que fan estos arbres que tenim aquí,